Més veïns que mai han assistit aquest 11 de setembre a la plaça Perelló en l'acte institucional organitzat per l'Ajuntament per la Diada. Una diada històrica i en un mes de setembre que, sens dubte, marcarà un abans i un després en la història i el futur de Catalunya. L'acte, que ha començat a les 12 del migdia, l'ha obert la lectura del manifest de Junts pel Sí, que han llegit diversos regidors, i ha continuat amb el cant dels segadors. Doncs hem celebrat l'acte institucional de celebració de commemoració de l'11 de setembre aquí al poble, amb més gent que mai, amb la gent amb més gresca i amb més força que mai, amb més il·lusió per anar a Barcelona, omplir els carrers i perquè el dia 27 de setembre puguem demostrar què és el que vol el nostre país. Aquesta revolta dels somriures que va començar el 2010 a Catalunya ha de veure's culminada el 27 de setembre amb les urnes plens de vots per la llibertat, i això és el que hem fet avui a Vilablareix, amb una gentada feliç, contenta, a punt per anar cap a Barcelona i votar el 27 de setembre. Els actes de la diada han finalitzat a Vilablareix amb un pica-pica per fer tertúlia i a l'espera de l'arribada dels tres autobusos que l'Assemblea ha organitzat per portar unes 200 persones fins a Barcelona per omplir la via lliure de la Meridiana.